Let's go. Hola, sóc la Hip I jo la Hop, i us venim a explicar l'espectacle Petit Break. A través de la música, el ritme i molt moviment, convidem els infants al nostre univers. a l'univers del hip-hop, on ballarem breakdance, farem scratch, beatbox i jugarem amb el graffiti. Tot això dins d'un escenari molt especial. No volem que els nens i nenes només mirin, sinó que es moguin, participin i s'ho passin bé aprenent. Si busqueu una activitat diferent, divertida i molt educativa, us esperem al Break, break, petit break! Juguem?